temps de poudre à 3 heures. Les gestes s'effectuent sous la mirada attente de l'amo. Voilà. I cosa més rara, sota panells solars. És molt més agradable de treballar, vull dir, a partir del mes de maig, com comença a fer calor. Aquí estan ben bé a l'ombra, vull dir, poden treballar fins al migdia sense cap problema. Però no és per a millorar les condicions de treball que en Pierre Escudier té la idea d'aquest dispositiu. Des de fa anys, en aquest racó dels Aspres, no para de baixar el rendiment. Sequeres, canícules, gelades o pedregades, els fenòmens extrems se multipliquen. Per mi és molt evident, vist el rescalfament actual, es tenia de prendre mesures per protegir la vinya. Perquè una planta que pateix, com estan patint les plantes amb la calor que hi ha actualment, vull dir, una planta que pateix no dona bon fruit. En el cas de la vinya, si no tens bon raïm, vull dir, no fas pas un bon vi. El 2018 s'inaugura aquesta estructura d'agrivoltaïsme dinàmic concebuda i instal·lada per l'empresa Senagri, que gestiona l'electricitat produïda. Els panells s'orienten en funció d'algoritmes i de les dades col·lectades per 150 captors repartits en la parcel·la. Per exemple, el temps ha previst una setmana a 38-40 graus. Doncs posarem a la vinya cada llaca, com podeu veure aquí actualment, cada dia tindrà 5 hores d'ombra. Si la setmana següent només és previst 30 graus, 28-30, només li donarem 2 hores d'ombra. És així que funciona el programa establert per Senagri. 5 anys després, la vinya ha donat els primers resultats amb un vi al gust del dia. L'interès de les persianes és de mantenir un vi com es feia, vull dir, un cert temps, vull dir, molt afruitat, que hi hagi un equilibri entre l'alcohol i l'acidès. A l'etiqueta, una foto dels panells. És que es tracta del primer vi agrivoltaic del món. Ha passat tot el món vitícol, que sigui de Xile, Califòrnia, Argentina, Àfrica del Sud, Corea, Nova Zelanda, tot el món ha vingut a veure-ho, perquè avui és una primera mundial. Aquell dia són elegits i pagesos de diversos punts de l'estat francès que visiten l'explotació. És una cosa positiva perquè, com vaig començar el primer projecte, tothom estava en contra, hasta el viticultor, que no seria positiu. I ara tothom se l'ha fet seu, aquest projecte. Una recompensa per a aquest pionier, que preveu plantar 5 hectàrees més, sota panells, aquesta primavera.